La situació a la Nacional 340 comença a ser alarmant. Constantment estem perdent vides de persones que tenen que utilitzar aquesta via de transport. La gent de les comarques del nord, del Maestrat, no tenim altre transport possible, ja que totes les persones que vivim en aquestes comarques o vivim com una realitat tètrica, una realitat dura, en la que constantment està morint gent. No és qüestió de diners, no és qüestió de política, és un reclam per la nostra pròpia vida i per la nostra pròpia seguretat tant la millora de la infraestructura vial com la millora del servei de rodalies i de transport públic és un reclam constant de compromís, no només a nivell de comarca, sinó a nivell nacional i estatal. Constantment estem reclamant aquesta millora perquè la població no té per què sofrir les retallades i no té per què sofrir el malestar i la falta d'inversió en la seva pròpia vida, invertint la seva vida en la perillositat d'una carretera que està en condicions inaguantables.